Teresa, empieza el programa. Ja. Bon dia a tothom i benvinguts al segon programa de RECEM, el programa d'ASEM Catalunya. Els qui us vau perdre el programa anterior, recordem ràpidament qui som. La Montse Font. Hola, Montse. Bon dia. Bon dia. La Verònica Armento. Bon dia. Hola, bon dia. I jo, que sóc en Xavi Gaja. I sense ell no faríem res, el nostre tècnic, Cristian. Bon dia, Cristian. Bon dia. Los tres somos socios de ASEM Cataluña, la Asociación de Enfermedades Neuromusculares de Cataluña. Somos afectados y familia de afectados que queremos hacer red, informarnos y apoyarnos, pero también pasarlo bien. Nuestro día a día está hecho de obstáculos, oportunidades, desafíos, cariño, bueno, ni más ni menos de los otros días de quien no tiene nuestra patología. Y precisamente por esto que una vez al mes estamos aquí, para darnos a conocer a quien no forma parte de nuestro entorno, compartir con vosotros las diversiones, las reflexiones y las posibilidades que hemos destacado en este mes. Si us heu perdut algun tros del programa o el voleu tornar a escoltar o compartir-lo amb les vostres amistats, familiars, veïns, companys de feina o qui sigui, recordeu que a partir d'aquesta nit el podeu trobar penjat al podcast de la web de Ràdio Fabra, que la trobareu tot posant Ràdio Fabra al Google. I també el trobareu penjat a la nostra web, a la d'ASEM Catalunya, i a totes les xarxes socials d'ASEM Catalunya. Però si tot i així no el trobeu, el que heu de fer és demanar-li a la nostra responsable de comunicació, a la Mar, que us l'enviï. Per acabar els nostres detalls de les coses, us recordem com descobrir més sobre el programa. Primer, a través de la web, www.asemcatalunya.com, o també al Facebook, a ASEM Catalunya, o al Twitter i a l'Instagram a @asemcatalunya. Per contactar-nos, el telèfon és 680 53 36 70 i el mail radioresem@gmail.com, on estarem encantats de contestar les vostres preguntes, aclarir dubtes, llegir els vostres comentaris. És més, si teniu algun suggeriment sobre temes que us agradaria que parléssim en els propers programes, podríem valorar-ho tots junts. I ara, després d'una mica de música, començarem amb el primer tema que volem compartir amb vosaltres, que és la problemàtica amb els taxis adaptats.